Començam repassant imatges d'avui de matí des de Sant Bou. Aló, aquesta mà tan tranquil·la que teníem en aquest indret de Menorca, temperatura de la mà al voltant dels 26 graus i ambient del cel bastant destapat, sobretot durant el matí, perquè durant el capvespre han arribat alguns núvols al conjunt de les illes, però que hem notat més, sobretot a Eivissa, Formentera i Mallorca. De fet, a hores d'ara ens deixen algunes gotes. De fet, viatjam cap a Mallorca. Això són imatges d'avui capvespre, Cala Ratjada, Cala Agulla, cel ja més ennigulat, com us comentava. Teníem aquests núvols principalment de tipus mitjà i alt, que arribaven com a conseqüència de les tempestes que teníem cap a València, que s'han desfet, en certa manera, quan han tocat la mà i que han arribat aquí a les illes. I estan deixant algunes gotes. No pensam que hagi de precipitar molt, però algunes gotes podem tenir també aquesta pròxima nit. Molt bon vespre, hem encetat setmana i ho hem fet en conjunt amb aquesta variabilitat, amb aquestes estones de sol, també amb aquests altres núvols que teníem principalment durant el capvespre, els núvols que tenim a hores d'ara, i també amb unes temperatures que no s'allunyen gaire d'allò que tocaria per l'època de l'any, però en aquest sentit sí que esperam canvis notables durant la setmana, perquè si bé la primera meitat de la setmana serà amable amb nosaltres, pensam que a partir de dijous, divendres, la cosa ha de canviar de valent i anirem, sens dubte, cap a la primera punta important, càlida, de la temporada. Anirem, probablement, a cercar els primers 40 graus de la temporada. Repassant, primer de tot, abans d'entrar en matèria, les temperatures que hem arribat a assolir durant el dia d'avui, perquè, com us comentava, hem tingut uns registres relativament moderats, entorn del que tocaria per l'època de l'any, amb aquests 32-33 graus que hem assolit cap a Mallorca. També superàvem els 30 a la resta de les illes, però ja vos dic, 30-31 graus, registres moderats, registres que encara a curt termini mantindrem. Demà es verà que pugen una mica, però continuarem amb màximes contingudes per davall dels 35 graus. A partir de la segona meitat de la setmana, això ja no passarà, les temperatures es dispararan. Ara ho comentam, repassam fotografies del dia d'avui, fotografies que ens mostren aquestes primeres llums del dia d'avui, un dia que començava també amb algunes ennigoladetes, hem vist bastant el sol, principalment a mitjan de matí, migdia, i a partir del capvespre els núvols s'han tornat a fer més espessos, s'han fet més protagonistes, i tot això amb un dia de variabilitat. Segurament demà ens quedarem amb més presència del sol que avui, tindrem un cel més destapat, principalment a partir de demà migdia. Imatges dels núvols més compactes que teníem avui capvespre, recordeu? Ens estan deixant algunes gotes que no esperam vagin a molt més, a hores d'ara, principalment, cap al ponent de les illes. Acabarem el repàs amb aquesta darrera fotografia des de Macarella. Venim en aquest punt les imatges del Meteosat i, sobretot, destacarem la formació d'aquestes tempestes que creixien damunt terra a punts del llevant de la península Ibèrica. I veiem molt bé com aquestes tempestes ja en fase de dissipació arriben a les illes amb aquestes gotes. Han deixat plogudes molt intenses a punts de València. Nosaltres aquí no esperam que arribi aquesta activitat, però aquestes quatre gotetes encara mos podrien acompanyar durant aquesta pròxima nit. I anem a cercar el que ens mostra el mapa d'isòbares previst per aquestes pròximes hores, perquè tenim aquesta llengua d'aire càlid continguda, que treu el nas pel nord del continent africà, però que no sembla hagi de viatjar decididament cap al nord, com a mínim no a curt termini. Un mapa d'isòbares que mostra aquesta isoterma de 20 graus a uns 1.500 metres, que serà la isoterma que tindrem tant demà com també dimecres. Per tant, una temperatura que no s'ha de disparar. Més o menys una temperatura bona de dur. I a partir de dijous, divendres, el que passarà és que aquesta massa d'aire càlid viatjarà clarament cap al nord, també impulsarà bastanta de calitja, esperam una advecció clara de pols en suspensió també aquest cap de setmana, que juntament amb la pujada de les temperatures segurament comportarà una notícia pel que fa a les temperatures mínimes. Les temperatures nocturnes poden ser clarament notícia durant la segona meitat de la setmana. I ara anem a cercar aquesta evolució de temperatura a uns 1.500 metres perquè quedarà ben clar el camí que seguirem durant aquesta setmana. Hem encetat amb valors entorn de la mitjana, aquí ho veus, amb aquests de 8 graus a uns 1.500 metres. Demà i dimecres, sense grans canvis, ens mantindrem a prop de la mitjana, però, com us comentava, a partir de dijous i divendres, de manera decidida, anirem per amunt i probablement entre dissabte i diumenge ja assolirem registres per damunt dels 25 graus a uns 1.500 metres. Això, en superfície, s'ha de traduir amb unes màximes que se poden acostar als 40 graus i amb unes mínimes
tornes que en el conjunt de les illes seran tropicals, sense descartar les primeres nits tòrrides de la temporada. Per tant, durant la segona meitat de la setmana, pensam que hi haurà bandes a prop del litoral on tindrem mínimes que no baixin dels 25 graus. Per tant, seran dies feixucs els que esperam. Més a curt termini això no passarà, més a curt termini esperam un ambient més amable, tindrem demà a presència d'alguns núvols, sobretot durant la primera meitat del dia, principalment a la costa nord de Mallorca i de Menorca, uns núvols que segurament ja no persistirien durant la segona meitat i a partir de migdia al capvespre ja veuríem un cel bastant més destapat en el conjunt de les illes. Les temperatures màximes poden pujar una mica, poden anar lleugerament a l'alça, tot i això, pensam que quedaríem per davall dels 35 graus, amb un vent que bufarà molt fluix, ho farà a direcció variable, es configurarà l'embat, i pel que fa a la situació marítima, consolidarem aquesta milloria en relació amb el que hem viscut aquests darrers dies a la costa nord. Per tant, bastanta tranquil·litat, just algunes àrees de menor que encara podrien persistir cap al llevant d'Eivissa i de Formentera. Pel que fa a dimecres, no esperam grans canvis. De fet, esperam un dia pràcticament destapat en el conjunt de les illes, amb un cel molt blau, amb unes temperatures que no canviaran gaire. Mantindrem aquests registres de moderació, com us comentava, i un vent que sí que es veurà que pot augmentar una mica la seva intensitat just a la costa nord de les illes, alguns intervals moderats, però que això no provocaria un canvi significatiu en les condicions marítimes. Per tant, encara mantindríem bastanta tranquil·litat en aquest sentit. I l'avanç de previsió sí que ja comença a destacar aquests canvis de la mà dels termòmetres. Uns termòmetres que, com veus, aniran decididament a l'alça a partir de dijous. Pel que fa al cel, segurament el trobarem més enterellinat, més blanquinós, i en vista ja el cap de setmana, bastant més enterbolit, perquè, com us anunciava, també esperam la irrupció de bastanta càrrega de pols en suspensió, per això sobretot ho veuríem a partir de divendres. No esperaríem, en principi, plogudes per aquests dies, per tant, no esperam que arribi a ploure fang, però sí que haurem d'estar molt pendents de fins on s'enfilen els termòmetres, perquè, sens dubte, a partir de divendres ens trobàvem davant la primera gran massa d'aire càlid de la temporada i, per tant, has d'esperar que puguem arribar a assolir els 40 graus. De moment ho deixem aquí. Demà tornem. Molt bona nit.